Nosaltres hem fet per Sitges una formació municipalista, animalista, progressista i inclusiva. Nosaltres, una de les fites que tenim i que ens vam presentar i que hem fet una transició des del partit del Nou Horitzó i hem format aquest nou partit que es diu Fets per Sitges, és perquè volem recuperar aquells Sitges que ens puguem sentir orgullosos. Aquells Sitges que quan sortim d'aquí puguem dir que ens sentim orgullosos de viure en aquesta vila, una vila que sigui acollidora, que sigui per viure nosaltres i evidentment ens presentem amb tota la il·lusió que podem tenir els partits municipalistes, que englobem partits i ideologies de molts transversals, perquè és la nostra idiosincràsia, perquè el que ens interessa és sumar per Sitges, sumar pels vilatans i sobretot canviar el tarannà sobretot d'aquest govern actual que tenim i viure en un Sitges millor i molt més efectiu.